Che i Adrià, com vulgueu. Endavant. Cal estar sempre embriac. It's commit a lot of drinking and drinking. Això ho és tot. It's all of the world. És l'única qüestió. It's unique reason. Cal que us embriagueu sempre sense treva. It's water drinking and no stopping place. Però de què? But why? De vi? Of wine? De poesia? The poetry. O de virtut? Of virtue. Com més us plagui. Però embriagueu-vos. Foteu-li. La vie c'est très jolie. Oh, mais oui, mon ami, la vie c'est très La vie c'est joli. très jolie. Et alors, que faites-vous ici? Vive la vie, mon La vie ami. c'est très jolie. Moi, je t'aime, moi non plus. La vie c'est très jolie. Perdona, ¿te puedo hacer un reportaje? Ui, tant, com pots fer un reportatge? No, lo digo porque hay veces que hay gente que no le gusta, que... Que què? No, que hay gente que es reacia a este tipo de situaciones, ante otras que a veces se oponen. Bueno, es que hay gente que le cuesta decir, vamos, expresarse públicamente, ¿no? Ai, mira, jo no sóc d'aquesta classe de gent, o sigui que fes-me qualsevol tipus de pregunta. ¿Ahora? Sí, que no els aportes preparades. Ah, no, sí, sí, las tengo acá. Lo que pasa es que me pensaba que vos... Bueno, va, no importa, te pregunto. En primer lugar, lo que quisiera saber es cómo fue que se dio que vos, o sea, cómo llegaste. ¿Qué fue lo que te impulsó? Es decir, cómo fue que llegaste o cómo se inició tu carrera. Bueno, más o menos así. Más o menos, ¿cuál es tu opinión? La vie c'est très jolie. Martinete! Cante grande de la fragua de Triana. Único lugar en el mundo. Cuando la luna, apoyada en el fraude, en el barandal del puente, Escucha el son que acompaña al martinete. Ay, como un loco yo a la calle me salí. Y a la calle que me salí. Y a la gente que pasaba. Con qué fatigado grande yo le preguntaba por ti. Y ahora unos instantes para los comerciales. Es la tarde de cine con nuestro patrocinador, Quintoniné. Pol pali jagiti da cadita que dengue, li cubé la Quintoniné. Foli el Quintoniné i obtindràs un aspecte de cine. Foteu-li vinga el Quintoniné, obtindràs un aspecte divina. Un
nen ha de presentar una galtoneta vermella i bufona. Si el seu fill no presenta tota aquesta senyal reveladora d'una bona salut, faci-li prendre el més aviat possible la quintonine. Foli, foli, el quintonine, i ho tindràs un aspecte de cine. Fotent-li vinga el quintonine, ho tindràs un aspecte divina. Quintonine. Gràcies. Trobo que fa falta passar per la perruqueria, Ai, acabo de passar, Després d'aquesta escaroleta que t'acabes de fer, Adrià. Sempre que fem aquest número... Escolta'm, en quantes llengües parleu al final de l'espectacle? Perquè porteu aquí tots els accents, no? Més que llengües, també llengües i accents, Ara ho no? has dit. Perquè de llengües, de moment, que sàpiguen, tenim una ella i una jo. No, però que sí que divertit. ens fem entendre com sortir. És el que fem molts de nosaltres, no? Parlar d'aquella manera que dius coses i no dius, però te n'enteres del que vols dir. I representa contracultura cultural. Oh, si vols t'ho dic, el que vol dir això. Sí. Ho tradueixo. chili, bread, the boys, Home, havia començat per aquí, clar. No, diu que està molt content d'estar aquí amb tots nosaltres. És un domini. Si t'hi poses, Júlia, ho treus tu, també. I què passa quan hi ha algú a la primera filera o a la tercera o a la cinquena que no se n'entera de res i veieu aquella cara d'estupefacció de no dir què fa la Diapuntí i la Cheerana? Passa això una vegada, pregunto? Sí, a vegades algun bolo, sí. El que passa és que és això, hem de dir que Cantaralejas des d'un principi va ser com una aposta que vam fer de seguida, sense gairebé res, sobre de l'escenari, amb el públic, i ha anat creixent l'espectacle a mesura que hem anat fent bolos. Hi ha molta gent que s'ha quedat així, però la veritat que estem molt contents perquè la reacció en general ha estat bastant favorable. I després d'un any ha canviat alguna cosa, més o menys, l'espectacle? Sí, i tant. No hem molta. repetit res. Cada dia va un pal diferent? Sí, és que som actors que no ens agrada repetir-nos. Quina emoció. El dia que algú repeteix alguna cosa, li ensenyem la targeta vermella. Ah, molt bé. Directe. Bronca. I com ho resistiu? Perquè això és una tensió insuportable, no? Sí, és com més feina, però el que passa que també és una altra manera de treballar, ens agrada més, és més espontani. No vol dir que estiguem sempre improvisant, perquè tenim molta base. Però a partir d'aquí deixem que aquell dia, aquell escenari, aquell públic ens doni una cosa diferent. Com cada dia és diferent, doncs cada espectacle és diferent. I Cantaralejas, què vol dir, per cert? En el context aquest? De fet, va sortir amb un joc, una partida d'intellect, allò... I va sortir amb un, li va sortir Cantar i l'altre Alejas, i vam unificar. De fet, ja estem fent un diccionari tot. No, saps què va passar? Que volíem fer la paraula més llarga i aquesta és la que va sortir. Doncs fer un diccionari, tu. I que sí? s'ha de dir Adrià Puntí, Cheerana, resta del món, Adrià Puntí, Cheerana, no? I això per què? No, home, clar, un diccionari propi. No, home, però per tothom. No, és un diccionari Cantaralejas. Home, però a veure, quan fas un diccionari en anglès, no és anglès, català, anglès? Doncs a la resta del... Però això de restar la gent a mi no m'agrada. A mi m'agrada sumar. Saps el que passa? És que... Ara ho entenc, allò que us passa, clar. Què ens passa? Pues que una conversa no m'agrada parar-la. No, és que no ens hem equipat mai, No, tampoc. Però vull dir que, clar, aneu així, no? No. Molt bé. Té conya la cosa. Sempre ha portat la contrària. Sí. Però això dona molt més peu a la creativitat, Júlia. Aleshores és per això que, diguem, que fem bona parella. Ja confabuleu ara, no? I de les dos, qui és més colinquiet? Més colinquiet? Sí. Home, els dos som bastant així, en aquest sentit, bastant. Però alhora, doncs... Estàs bé, Aquí les dues dretes i tu ben assegudet, Ella està més estona assegudet que no pas jo. Jo que no sigui cap. Molt bé, ja ho saben. Bueno, no sé, com que aneu a cap teatre en concret, feu bolos i coses. No, de fet, és veritat, perquè, perdona, ara que ho dius, això és una cosa... Ai. De fet, és un espectacle que l'estem fent en teatres, però també l'hem fet en llocs que no són teatres. És un espectacle que es pot veure molt bé prenent una copa, fumant-se un cigarret. Té moltes possibilitats. Aleshores, pensem aquest estiu anar més d'un embalat que altre. Sí, passar-nos l'estiu fent Cantaralejas perquè ho acabi de conèixer tothom, tot Catalunya. Molt bé, que us vagi molt bé. Sí, gràcies. Tornem de seguida amb l'atac dels clons. Alguna cosa volies dir, Andrea? Ara? Ah, no, ja està? Has vist l'atac dels clons? Què? L'atac dels clons, diuen. Dels pallassos? No.
No, dels clons. Això no del George Lucas. Jo tampoc ho he vist, eh? No, és que estem molt posats amb l'espectacle, realment, i tenim molta feina. I això de Guerra de les Galàxies tampoc us diu gaire cosa, que no? Ah, sí, això sí. Això per jugar a maquinetes d'aquestes. Sí? I tant. I tant. Sembla que no. Per relaxar-se una mica també està bé aquestes coses. Tens d'anar parlant d'això de la Guerra dels Clons amb Maruja Torres i Eduardo Vicente. Gràcies, nois. Fins aviat. Tornem de seguida. Ay, Babilonia,